El rival de la jornada 13 de l'Eurocup del Joventut és l'Humana Reyer Venècia. El conjunt italià ha encadenat 3 derrotes seguides, però en el partit d'anada, en el seu pavelló, van ser capaços de derrotar el Joventut. Per la seva part, l'equip de Carles Duran ha aconseguit encadenar 4 triomfs seguits i només compten els lesionats Guillem Vives i Miguel Malicalen. Està per veure com està el tema de Sean Thomas, si jugarà o no jugarà, que actualment consta fora de totes les convocatòries de l'equip. Els punts forts del conjunt italià és que mouen molt bé la pilota, saben trobar-se i sempre tenen un extra pas. Tenen bons percentatges en tirs de dos, gràcies efectivament a saber moure molt bé la pilota. I és un equip amb certa intensitat durant molts minuts i un gran físic. Destaca per sobretot Rajon Tucker. Per la seva part, els punts dèbils és que van poc al rebot ofensiu i a més tenen només un 67% en tirs lliures, cosa interessant si el partit s'apreta. Tampoc són grans rebotejadors, no acostumen a estar massa ben col·locats en la seva àrea defensiva. Les claus per intentar aconseguir la victòria és frenar a Tucker. Ells no tenen grans centímetres ni grans quilos en el joc interior i a més reben gran quantitat de punts en aquella parcel·la. Jugadors com Cook, Brosianski i Tomic haurien de fer una gran feina i ser jugadors determinants. Depenen bastant de l'estat en el triple. És un equip que llença molts triples però no sempre estan encertats, tot i que tenen un 35% d'efectivitat. Si el mantenen poden decantar la balança. Tenen poca rotació en l'equip, no compten gaires jugadors i la penya té una amplitud més de banqueta. Saber-los moure per part de Carles Duran i col·locar molt bé les parelles en els moments de pista haurien de ser factors determinants. També jugar amb velocitat i saber atacar fort la pintura. Les penetracions d'Andrius, les penetracions de Feliz, les saber jugar en el pal baix amb en Tomic i Brosianski i les arribades de Crac i Busquets en contraatac haurien de ser eines suficients. La penya juga a casa i està en un gran estat de forma. És una victòria vital i té totes les eines per aconseguir-la.